dir-te per sempre no ets per mi, per què insistir, per complaure tot i que no sé de tu. Va ser bonic dir-te per sempre no ets per mi, per què insistir. Avui, des de la Marató de Ràdio, us presentem una exclusiva. Tindrem al nostre plató la nostra profe d'Arts Plàstiques i de projecte d'oratòria del Col·legi SIL, la Sílvia Ayala. Donem la nostra benvinguda a una profe plena de creativitat, amb molta paciència, responsable i dolça com la mel. Doncs endavant, senyora Pintola, Sílvia Ayala, amb tots nosaltres. Hola, bon dia. Vas bé. Benvinguda de nou, Sílvia, i gràcies per venir. Ens agradaria fer-te unes preguntes. Els nostres companys de primer ens han xivat que t'agraden molt els còmics, és veritat? Uau, sí que parleu entre vosaltres. Sí que m'agraden. M'agrada més la novel·la gràfica perquè no és tant en humor, no és tant amb intencions de fer riure, sinó d'explicar. Per exemple, recordo una novel·la gràfica que em va encantar, que parlava de l'Holocaust, i era una història narrada amb dibuixos, és a dir, que a partir del dibuix també podem parlar de coses molt transcendents i molt serioses, no? No tot ha de ser de fer riure, no? També hem sentit que t'agrada molt els Simpsons. Explica'ns. Els Simpsons, sí, clar, des de petita a l'hora de dinar era típic, no?, de veure dibuixos, i al final jo trobo que tot això m'ha fet ser qui soc, no? És a dir, tot el bagatge visual que tinc, en part també els agraeixo a la cultura popular, als Simpsons o qualsevol altre dibuixos animats que hagi vist des de petita, perquè parlen de moltes coses a través d'una activitat recreativa d'oci, que és mirar televisió, no? Sí, el Simpson m'agrada molt. Sí, m'agrada molt. Per què et va començar a agradar l'art i la pintura? M'encanta aquesta pregunta. De fet, jo he tingut la gran sort, i crec que sóc minoria, que és que des de molt, molt petita he tingut molt clar el que vull fer. Artísticament, jo recordo, no sé si tenia 6 anys, em quedava mirant obsessivament les pintures que tenia a casa i jo no entenia de què anaven aquelles pintures, però me les quedava mirant i jo deia, m'atrapa, què hi ha aquí, per què m'agrada tant, no ho entenc. I em feia tantes preguntes i em despertava molt. I llavors, jo recordo, primer d'ESO, jo tenia una professora, Sara Salip, meravellosa, de plàstica. A la primera classe de plàstica li vaig preguntar a aquella professora, Sara, tu què vas estudiar? Primera classe, primer d'ESO. I em va dir, jo vaig estudiar Belles Arts. I jo vaig dir, des d'aquell dia, sempre que podia, des de primer fins a arribar a la universitat, jo estudiaré Belles Arts. I ho tenia molt clar, és des de petita. T'agrada l'art contemporani? Quina pregunta. Si m'agrada l'art contemporani, clar, dir art contemporani és el mateix que dir t'agrada la gent viva? T'agrada la gent d'avui dia? És a dir, t'agrada el que s'està fent? A mi m'agrada molt el que s'està fent ara, el que s'ha fet fa 100 anys. Trobo que el que es fa ara és la continuació del que s'ha fet prèviament. Sempre tindré els meus preferits històrics i sempre tindré les meves discrepàncies amb el que es fan avui dia, però sí que m'agrada la pintura contemporània perquè jo sóc contemporània també. Llavors, sí, clar que sí. Dono molt de suport als artistes que he conegut i a les meves amistats artístiques. Sí, i tant que sí. Més i t'estimi amb passió. Si tu encara no entens que estàs al meu costat, jo faré que siguem el meu millor record. Tornaré a anar a la meva pel món meravellós i serà un altre sol el que m'escalfarà. Jo no sóc pas d'aquelles que moren de pena, tampoc tinc la virtut. A quins llocs has fet exposicions? Ui! Uau!
Deixa'm pensar. He fet exposicions a la Facultat de Belles Arts, a la Galeria Kergal a Sarrià, a Mataró, a Gràcia també he fet, també fora de Catalunya a Segòvia i em deixo alguna. Catalunya i Segòvia, de moment. Has venut molts quadres? Sí, he venut alguns quadres. Que jo recordi, aviam, 1, 2, 3, 4, 4 quadres. De moment, bueno, soc molt jove, he venut 4 quadres. I quina és la teva font d'inspiració? Els objectes de la llar, els objectes que ens envolten, perquè trobo que no hi ha cosa més inspiradora que la teva pròpia vivència i la gent que t'envolta. És a dir, no trobo que la inspiració sigui necessàriament una cosa que hagis de preparar-te estudiant i tot. Lògicament és molt important preparar-se, estudiar, llegir, conèixer, veure exposicions, però trobo que el més inspirador és el que et fa més feliç i el que et motiva més, el que t'agrada més. I a mi el que m'agrada més és l'amor. Estimo molt els meus pares, estimo molt la gent del meu voltant en general i sempre tenim algun objecte vinculat a aquestes persones. El regal que et va fer algú quan va anar a un viatge, o el regal que et fan per aniversari, o coses dels avis i besavis, objectes que tenim a casa que sabem que són, que tenen un vincle amb nosaltres i que d'alguna manera no te'n pots desfer per respecte a aquella persona. I és aquest vincle el que jo treballo a les meves pintures. No pinto objectes perquè m'agradin, sinó perquè vull entendre què té aquell objecte encara d'aquella persona. I m'agrada molt això, el dir, uau, és que el dia que es trenqui una figura de porcellana, per exemple, la típica de les iaies i dels avis i tot això, jo encara tindré aquella persona a la meva vida. I si és que no, la vull pintar i la pinto a través d'aquests objectes. Trobo que els objectes són, en castellà, delatores, no? Ens parlen més del que són, pròpiament. ¿Y creus que la IA podrà suplir als artistes? Absolutament no, i ho tinc molt clar. No, perquè una IA no pot sentir. Una IA pot compactar informació, pot fer unes relacions d'informació molt bones, però una IA no pot interpretar emotivament les coses ni fer, conclusions sòlides, perquè s'equivoca moltes vegades. Hi ha un fenomen que és que quan les IAs s'equivoquen, això té un nom i és al·lucinacions. Les persones també al·lucinem molt, i jo moltíssim, perquè m'equivoco molt, però almenys les meves equivocacions tenen personalitat. Això defenso que la IA no pot treure pas una feina, no artística. Però més tard torna a fer mal. Crec que són les noves cicatrius del teu orgull ferit. No saps bé què és viure sense mi, sense vi, sense vinils. J'ai perdu la tête pour toi, et il n'y a plus rien à faire. Quina relació tens amb Segòvia? Disculpa? Quina relació tens amb Segòvia? Amb què? Amb Segòvia. Amb Segòvia. Disculpa, Víctor. Uau, Segòvia. Jo vaig tenir el gran plaer, jo crec que és dels orgulls més grans que he tingut fins ara, és que quan jo estava a quart de carrera hi havia una beca que és que podia anar una persona representant un pintor que representés tota Catalunya i el professor que ho gestionava em va triar a mi. De tota la universitat i de tota Catalunya em van triar a mi, la qual cosa era una gran responsabilitat. Jo estava superfeliç perquè implicava no només que aquell professor que jo m'estimava tant i m'estimo perquè encara hi tinc contacte em donés la sensació de que era vàlida, sinó que a més podia exercir la meva pintura un mes
amb altres participants que eren la persona triada de Galícia, la persona triada de totes les comunitats autònomes, un del País Basc, un de Galícia, un de València, i jo era la catalana. I vaig estar un mes amb 21 persones més de la meva edat pintant el paisatge de Segòvia. I va ser impressionant perquè la gent allà, clar, és una ciutat que saben que cada any venen pintors. I ho viuen tant i era increïble perquè ens portaven com si fóssim reis i ens portaven amb una furgoneta a pintar a la muntanya més remota del món, a pintar el paisatge segoviano. I així durant un mes. Només pensant en pintura, només pintant, la meva major passió, vaig sentir-me hiperrealitzada. I d'allà vaig treure moltes coses. En primer lloc, que per primera vegada jo era pintora fora de casa. Era pintora de veritat, o sigui, ja no tenia el papa, la mama que em deien ai, que bien pinta mi niña. No, era ja professionalment ja era pintora, perquè m'havien becat. I jo era feliç. I llavors vam fer una exposició allà i és molt maco perquè ara formo part del registre històric de pensionados de Segovia, beca en la cual también estuvo, ni más ni menos, Sorolla. Llavors Sorolla va participar en aquella beca i l'any 2023, no vull plorar, vaig formar part jo d'aquella beca. I Rossinyol també va participar allà. I és una beca molt important a nivell estatal. I vaig ser molt feliç. I llavors jo sempre, des de llavors, fa 3 anys, jo sempre dic que jo a Segòvia li dec molt i he de tornar a Segòvia. Jo també va ser un moment molt concret en la meva vida i li tinc un amor encara més especial per motius personals. Però Segòvia per mi és el amor de mi vida de los paisajes. Qui són la Sònia, el Fernando i el Joaquín? La Sònia, el Fernando i Joaquín. Eren els coordinadors de la beca. Sou dolents, eh? Teníem una broma i és que jo sóc molt parlanxina, jo parlo molt, m'agrada molt expressar-me en paraules. I els meus companys, clar, havíem de fer el dia de l'exposició, l'últim dia de l'expo, perquè estaven molts dies oberta l'expo, l'últim dia de tots per clausurar-la, algú havia de fer un discurs i ningú no volia sortir. I jo no vaig dir res, ja em van dir la Sílvia! I jo, ningú no vol fer? No, tu! Llavors va ser, em van pràcticament, me pusieron el micrófono enfrente, és a dir, ja em van obligar que jo digués 4 paraules, no m'ho vaig preparar, estava nerviosa i només feia que dir muchas gracias a Sonia, Fernando y Joaquín, a Sonia, Fernando y Joaquín, i anava parlant i tornava a dir muchas gracias a Sonia, Fernando y Joaquín, i es va convertir en una broma interna. Era el director artístic, Joaquín Millán, pintor com una copa d'un pino, la Sònia i el Fernando, que eren locals, eren d'allà mateix de Segòvia, llavors era molt maco perquè ens estaven ensenyant la seva pròpia ciutat, els jocs més interessants, què anar a visitar, no? Molt xulo. Sònia, Fernando i Joaquín, 3 persones claus en l'episodi Segòvia. Vale, molt bé. Ayala, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Fins ben aviat i ens ha encantat poder-te conèixer una mica més i descobrir més coses sobre la teva vida i el teu art. Uau, doncs moltes gràcies a tots i totes per preguntar i per haver-vos interessat. Us aprecio molt. Moltes gràcies a tots. Faig molts petons, va ser bonic dir-te per sempre no ets per mi, per què insistir, per complaure tot i que no serà tu, no serà tu. Va ser bonic dir-te per sempre no ets per mi, per què insistir.